Abans d'acabar el 2020, i concretament el mes de desembre, tenia lloc aquesta presentació de l'Associació de Comerç i Turisme de les Terres de l'Ebre, a CITE. Doncs, a part de fer la notícia i de cobrir l'acte, que així ho van fer des del canal Terres de l'Ebre, també els volien convidar i tindre'ls aquí a l'Estret de Magallanes, doncs, que ens expliquéssim una mica aquesta associació, una mica la idea de com ha nascut, com evoluciona i què ens té preparat per aquest 2021. Teníem nosaltres a la seva presidenta, que és la Natàlia Guard. Natàlia, benvinguda. Hola. I també tenim el vicepresident, que és Ricard Sobor. Ricard, també benvingut a l'Estret de Magallanes. Moltes gràcies. Expliqueu-me, perquè com aquell qui diu, té un mes, no? Com aquell qui diu, a CITE té un mes. Exacte, té un mes, però té una feina detrás de quasi dos anys, no? Si no m'equivoco. Bueno, naix de la necessitat de... Pensem que ajuntant totes les forces poden sortir moltes coses. Sempre hem tingut molt bona sintonia en totes les associacions de comerç d'altres poblacions i el que vam pensar és fer una associació d'associacions. Hi ha moltes campanyes que ja fem que més o menys són iguales, ja portàvem fent coses junts i se'ns va ocorrir la meravellosa idea d'ajuntar-nos tots, no? I la unió fa la força. I bueno, costa i valga, doncs al final ho vam aconseguir. Val a dir que al mateix temps que som una associació d'associacions, sí que ho hem fet de la mà dels nostres regidors de comerç, els nostres ajuntaments, que ens han recolzat molt en tota aquesta feinada que hem tingut. Perquè moltes vegades hem vist el comerç com a competència, no? Però al final no estem tan lluny. Vull dir, que pugi algú a la Ràpita o que baixi algú a Deltebre o que es desplaça a la Sínia, no és dolent, no? Tot se queda al territori. Jo entenc que no. A veure, ho tenim... Si mirem la història, com miraves a Barcelona, hi havia un carrer, no sé, carrer del Ferreter, carrer no sé què, tots s'ajuntaven per carrers. Però això és el mateix, no? Al final, nosaltres estem a un delta, a unes Terres de l'Ebre, i quan venen uns visitants, no els venen a visitar tots, no els venen a visitar una població, venen a visitar totes les poblacions. I al final hem de treballar per aquest motiu. I suposo que el que deia Natàlia, la unió fa la força, però és que a més us pot estalviar moltes coses, us pot donar força a moltes coses, us fa molt més poderosos. Jo crec que sí, a part que és la primera vegada que passa i d'això som conscients, és important el pas que han fet, és important, perquè tot just som unes poblacions que ja juntament havíem creat la Marketplace, que ja sabeu tot d'això, i nosaltres sabíem que el nostre final era, després de preparar-nos cada un per separat, més ordenadament als nostres comerços, el final era ajuntar-nos tots. I bé, doncs al final vam pensar, i si damunt fem això, ens associem, doncs encara ho farem més gran. En formació, en tot anem molt adelantats, vull dir, som poblacions que ens han mirat molt en la formació i que els comerços que formen part de les associacions nostres, la veritat és que estan molt ben preparats. També vam fer que totes les poblacions siguessin protagonistes d'alguna manera. La seu, que encara molt estan acabant i és el que ens falta per a començar a treballar, és tirant posta, per exemple, una vicepresidència del Tebre, tenim l'Ampolla, que és la tresorera, tenim la Sènia, que és el secretari, vull dir, i ho vam inaugurar al pont del Tebre. O sigui que d'alguna manera tot té un sentit, no? Perquè totes les poblacions que hem iniciat això, totes han sigut protagonistes. Molt bé. I esperant, o sigui, ara ja s'engega... Que se sumiguen més, no? Que es vagin sumant més, claro, quan veiguen tota la feina que anem fent. És el que volem, que al final no només se quedi que les poblacions que ara hem començat, sinó que se puguen unir les altres poblacions que haguen veïnes per a poder tindre una força, és a dir, una força de cara a les institucions. En aquest cas, l'Ajuntament no perquè estiguem al costat, però institucions com la Generalitat, diputacions o consells comarcals que nosaltres poguéssim anar i, si fa falta, pegar un cop de puny a la taula, que sàpiguen on estem i qui som. I llavors, com dia o destacava ella, una mica tots en el sentit d'igualtat i en cap moment desapareix la Unió de Comerç Rapidenca o la Federació FECOTUR, no? És a dir, cadascú manté la seva identitat, però en canvi... Sí, però en canvi, a l'hora de, per exemple, aconseguir subvencions, aconseguir cursos, tot això ens ajudarà. I va a part de totes les campanyes que fem, evidentment, que tots ja sempre fem campanyes que tenim
tallar i pegar, per dir-ho en català, no? Però, a banda, anem a fer, tenim molts més propòsits i moltes coses. Però és que inclús es podria fer, no? Suposo que també teniu pensada d'engegar alguna campanya que sigui a nivell de Terres de l'Ebre, a nivell ja més de... Sí, ara, per exemple, en el cas del Tebre, nosaltres hem aconseguit una subvenció, com a la Ràpita també, que ells ho han donat, que és menjat, al començament començarem com a menjat del Tebre, però això al final la farem extensiva i serà menjat del Delta, que serà un concurs a nivell Delta, de totes les, en principi de les poblacions que queden al Delta. En la idea sí. d'això, no? Sí. De que la gent vagi visitant o es desplaci, sí. quan se pugui, clar. Quan se pugui. Nosaltres hem apostat per la formació, també som tot això ho compartim, compartim una part, cosa que abans un poble ens ho quedàvem i ja està, i ara tot anirà una mica compartit. Nosaltres, per exemple, hem començat la formació, que ja quasi tenim totes les places cobertes, perquè és una feina que com te dic i sempre diem, ja des de fa 4 anys nosaltres ja vam començar a preparar el nostre comerç de cara a tot això. Sí que el Covid, sempre ho dic, que la part positiva és que tota la feina que han fet en 4 anys d'intentar acabar de convèncer a tots els comerciants, d'alguna manera mos ha ajudat i mos ha adelantat la feina, però bueno, sí, és com si de repent haguéssim pujat allà dalt i la gent s'ha preocupat més. Per tant, la gent vol fer més formació, vol fer més, doncs que hem aconseguit formació més forta de cara, més completa, per a, bueno, quan passi tot això, ja sirem... Lo màxim. Lo màxim. Bueno, però escolta'm una cosa, si parlem de la Covid o parlem de la pandèmia, el comerç local, entre cometes, se n'ha beneficiat, que després continuen les compres així, però no, de que la gent no pugui sortir o realment ha descobert, ha redescobert la mateixa gent del poble, el que té al costat? Jo crec que sí, i no sé, jo he vist el Tebre, jo parlo com a el Tebre perquè és el que conec més, més proper. La campanya ha anat molt, molt, molt bé. Vull dir, jo no sé, jo suposo que la Ràpita igualment... Molt millor, no?, que en altres... Sí, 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 que els altres anys. I al final crec que la gent s'ha donat compte que dins de la població pot trobar de tot. De tot. I si no ho troba al moment... I com aquell que diu el mateix preu, no? Perquè moltes vegades la idea és de dir, és que quasi no tenim res i és car de dir, segur? Esteu segurs? O heu anat a mirar, no? Sí. I ha passat. I la gent, jo vull agrair, perquè és veritat, i trobo que coincidim totes les poblacions, que hi ha hagut com una solidaritat de cara al comerç de proximitat. Vull dir, la gent s'ha quedat a comprar al poble. Evidentment que la gent, això està aquí i ha vingut per a quedar-se, i que la gent tots comprarem per internet. Per tant, la nostra feina com a associacions és posar a l'abast de tots els comerciants i de tot el públic tota la formació perquè també puguen estar online. I jo trobo que aquesta feina l'estem fent ben feta. Mos queda encara, evidentment, però anem bé. Com dieu, formem part de la CITE, les poblacions que més o menys han engegat el marketplace. Sí. Acabarà el marketplace en comú o cadascú continuarà a tindre el marketplace? És la idea. O sigui, la idea és que totes acabéssim... En un únic, no? En un únic, sí. O que se reboti o que... Perquè com està funcionant el marketplace? Cada vegada és més conegut per part de l'usuari i també per part del comerciant, que també, clar. Sí, i val a dir que les botigues que més fan ús, doncs, com sempre, les botigues de menjar, de licors, és el que més ha anat, no? I totes les altres estem en ell. Jo sempre dic que al final l'important no és que et facin la compra i que t'envien el paquet. Al final l'important és que des de casa el client avui en dia vol llibertat. I la llibertat és que... Pugues fer xafarder. Claro. Jo vull estar a casa meva i vull veure què tenen totes les botigues del poble. I si m'agrada, clar que aniré. Per què he de fer que m'envien el paquet? Però vull tindre la llibertat tranquil·la d'estar a casa i dir, vull este pantaló, lo tenen, val això, doncs bueno, tots tenim poc temps, avui en dia ja sabem que tots treballem i tenim... Doncs bueno, jo sé que plegaré un ratet abans, aniré, me'l provaré i el tinc, entens? Vull dir que la funció real d'una marketplace a nivell de poble potser no és el que tindrà una altra, que és una multinacional, no? Que no cal dir noms, però tu sents de què parlem. Però és que si fem esta funció, ja estem guanyant. Clar. Entens? I estem guanyant, i molt. Sí, perquè és el que he parlat sempre, no? Que en una població tu vas a una botiga
i potser no vols i no t'agrada una cosa però et sent mal de comprar-ho, no? I moltes vegades això ja et priva d'anar-hi, no? O d'entrar, perquè de dir, a veure si vaig, me ho provo, que la conec i després no me ho quedo pel que sigui, no? Perquè a vegades són motius varios i en canvi d'aquesta manera suposo que el marketplace et dona això, que des de casa ja pugues saber quin preu té, si m'agrada, si no m'agrada. Estem donant llibertat al client, que al final cap és el que fan els grans, donar-li llibertat. I el client d'avui en dia el que volem és això, llibertat. I cada vegada els comerciants també s'animen a anar penjant les seues coses, els seus productes. Sí, sí. Igual en el Facebook, en l'Instagram, la veritat és que sí. Al principi fa 3 o 4 anys eren bastant reticents a l'hora de fer. Estaven obrint com algo així. Jo me vaig cansar de fer-ne cursos, al final m'apuntava a cursos i me'ls tocava deixar perquè la gent eren incapaços de fer les coses i jo volia evolucionar i no podia de cap manera. I ara veig que la gent ara comença a penjar coses i inclús en sabem molt més que jo. Al final estàs contenta, ho veus comerços que no sabien fer res i ara veus que ho pengen i treballen i això te fa feliç. Han picat pedra, però estem contents. Però comença, no? Suposo que d'això és el que diu al principi, una mica com en l'associació d'associacions, o està picant pedra, però vau tindre una idea en algun moment donat i aquesta idea teníeu clar que més pront o més tard la portaríeu. Heu dit que teniu el suport d'ajuntaments, que és important. Sí, és molt important. L'Ajuntament està al costat del comerç. També ha vist que és un sector important. Sí, tenim inclús les regidories de comerç, perquè nosaltres tenim un grup i les regidores i regidors de comerç estan en nosaltres i, clar, això és una feina perquè és que és com si estan allí, o sigui, qualsevol cosa que nosaltres parlem o que nosaltres estan directament, no cal que anéssim a dir-los-ho o que quedéssim en ells. I això trobo que per a mi és un pas superimportant. És el lligam que tenim ara. Abans, potser fa 4 o 5 anys no existia, també ara tenim les xarxes, que és molt més fàcil. És molt més ràpid i tant. Més ràpid i pots accedir a ells molt més fàcil. I això és molt important, poder tindre els ajuntaments al costat és molt, molt important. Hi ha altres organismes que potser us haurien de donar suport, perquè, clar, si estem parlant de Delta o estem parlant de dos comarques, no sé si, saps, hauríeu d'anar una miqueta més enllà, no? Anem. Jo crec que... I a poc a poc, però anem. Jo crec que aquí també tenen d'intervenir els consells comarcals, anar treballant els consells comarcals, treballar conjuntament en temes de comerç, la Diputació i la Generalitat. L'altre dia en una entrevista que vam fer, Carme va dir aquí a les Terres de l'Ebre hi ha 40.000 comerços, 40.000 persones que viuen del comerç. És molta gent, això. I tant, i tant. És molta gent. I tant. És que jo penso sempre que les Terres de l'Ebre és un comerç o un centre comercial a l'aire lliure. Ja el tema de la pandèmia i tot això, quan has vist de dir aquestes compres, no?, este famós pont de la Puríssima que ha portat tants de casos, ves a les botigues i ves això, de dir, a veure, que a nosaltres no mos cal, que ho tenim tot per aquí, vull dir que al final tampoc no mos desplacem o mos podem desplaçar el mateix que es desplaça la gent de Barcelona, perquè en pocs quilòmetres tenim de tot. De tot. De tot, de tot. De tot. I això la gent se n'està donant compte. O sigui per la pandèmia, o sigui per totes les publicacions que fem, però la gent se n'està donant compte d'això. És important. A mi m'agradaria també agrair a Carmen Canalda de la Cambra de Comerç el seu recolzament, perquè hi ha hagut feina, per a posar en marxa tot això. I també és important el que deia dels polítics, que d'alguna manera ens escolten i saben de primera mà, a veure, qui millor que nosaltres, els comerciants, sabem el que necessitem. Necessitats i problemes, no? Tots una mica, correcte, i a la millor políticament pots tindre una idea molt bona, però és que si parles en el comerç, a la millor aquesta idea ja fa anys que l'estan fent i a la millor necessiten una altra cosa, saps? Jo crec que el pas que hem donat d'ajuntar-ho tot és que és una cosa que no ha passat mai i que a nosaltres ens dona una tranquil·litat, no? Estàs d'acord? Sí, totalment, totalment d'acord, sí. Vau fer la presentació al desembre i llavors, com aquí que diu, heu estat immersos en la campanya de Nadal, que és una d'aquestes feines, i ara suposo que ja
en esta tercera setmana, el mes de gener, aquí ja estem veient imatges de la presentació, ja us heu posat una mica, us heu marcat una mica com voleu que sigui dins de tot el que pot ser o que mos deixin de ser este 2021? Teniu ja moltes coses sí. en ment? Sí, ara mos falta inaugurar la seu, que l'estan acabant, i llavors ja després comencem. Després ja ficarem-nos en marxa, sí. El que passa que és una campanya de Nadal, doncs, cadascú treballem dins el nostre municipi, ara també les restriccions, doncs, ha estat una mica... Te limiten bastant, molt limitat. Però bueno, que també podem fer les videoconferències, que ara és una de les coses que m'han descobrit. Les reunions estes, eh? en un momentet fem una reunió i sense desplaçar-se ningú, que sí, sí. Déu-n'hi-do. Sí. Això ajuda una mica sí. la conciliació esta de la vida sí. familiar i laboral, no? Sí, sí. Perquè moltes sí, sí. vegades si t'has de desplaçar per una reunió entre anar i tornar, i ja és una hora més del que pugui durar igual que els cursos, el mateix esdeveniment. Fer cursos en videoconferència, jo n'he fet uns quants i... Durant el confinament, de fet, nosaltres no vam parar. Continueu treballant, no? Sí, sí. Dir, la gent, estàvem confinats, estàvem tancats, però van haver cursos, la gent se va apuntar, va participar. Vull dir, acité, quasi tota la segona part l'han fet així, reunions, però bueno, s'ha aconseguit. Molt bé. Així sí, haurem d'estar sí, pendents. Sí. I el que dieu d'anar animant a les altres, perquè clar, és que hi ha molts de comerços a les Terres de l'Ebre, hi ha moltes associacions que podrien formar part de CITE. Sí, Lluís, és el següent pas. Sí que és veritat que, repeteixo, la seu estirà acabada perquè és un edifici, o sigui, la seu estirà en posta. I una vegada ja estéssim aquí, llavors ja sí que invitarem a... Aquí va ser la presentació que van fer només els primers pobles de l'associació, però ja sí que llavors ja ens fiquem en marxa per a d'alguna manera ja comunicar en ferm a totes les poblacions que es poden adherir, i en campanyes ja que ja tenim preparades, però ja s'han de posar damunt del paper. És a dir, presentant campanyes o fent els treballs de la gent, els mateixos comerços, les mateixes associacions d'altres poblacions, i si veuen que estàs treballant conjuntament ja vindran ells clar. Mateixos. Vull dir, sí que nosaltres, les portes estan obertes a tots quan vulguen i el moment que vulguen, però jo crec que a vegades no vols entrar a una associació fins que no veus com treballes. No? A veure com va. Jo crec que davant d'una vegada on has treballat serà quan la gent s'apunta al carro o les altres poblacions s'apuntaran al carro. Mm-hmm. Home, no, és el que convé. Sempre hi ha algú que va davant, no?, i es tira una miqueta i els de detrás que van pujant. I a més, el comerç, el que diem, no és tan diferent. Tots fem una campanya de Nadal, sí. Tots fem una campanya pels enamorats, tots fem. Sí. Vull dir que al final tots fem unes jornades gastronòmiques, som Delta, compartint la majoria de productes i coses. Per sí, tant, sí. Val la pena que mos poséssim en marxa. Algun missatge en aquells comerciants que mos estan veient, aquelles associacions de no sé, aprofiteu ara aquí. Que s'interessin perquè val la pena. Val la pena que ens ajuntéssim. Les Terres de l'Ebre som un munt de poblets menuts. Vull dir, lo interessant i lo important és que ens ajuntéssim tots perquè, com dic sempre, junts farem la força. És que no hi ha altra manera. I penso que totes les accions que poguéssim fer en altres individuals, juntes, arribarem molt més lluny. Claro, se multiplicaran, no?, una mica. Aquí em porten les samarretes i potser la gent pensa són de CITE. No són de CITE, però expliquem-ho, no?, perquè estan aquí aquestes samarretes. Ricard, en el teu permís, sí, no? Sí, i tant. En el teu permís, però... I tant. Bueno, és la campanya que han fet... Des de la Unió de Comerç, Des de la Unió de Comerç, l'Ajuntament. Puja a càmera i així, aquí, a la 2. L'Ajuntament de la Ràpita... Bueno, la idea era que cada botiga posés una frase al seu aparador, els aparadors, les botigues comencen des de fora, i la frase més votada és la guanyadora. Els vam dir que es faríem una samarreta per cada comerç en la frase guanyadora. Jo l'elijo, un aplaudiment per al comerciant que no perd mai el somriure. Trobo que això es fa extensiu a tots els comerciants. Home, i tant, això sempre ens passa. Sempre que obrim la porta, el primer que veiem és el somriure, però bueno, cara en la mascareta és complicat, però per dalt, en els ullets, pues, també veiem estar benvinguda. Pues, bueno, felicitar-vos, ja sabíem que estàveu treballant en això, perquè n'hem parlat moltes vegades, per separar, però m'alegro que sigui així, que us haguéssiu posat d'acord i que anéssim una mica a apostar i a fer encara més fort el que és el comerç de les Terres de l'Ebre. Natàlia, Ricard, fins a la pròxima. Moltes gràcies. Moltes gràcies.